més hem tornat a celebrar la Sant Silvestre de Camprodon, que aquest any ha estat la 6ª. Hi ha hagut un recorregut popular perquè poguéssim fer grans i petits, que és la nostra tònica, s'anà seguint amb aquesta idea. Hem tingut un 150-160 corredors, miques menys que l'any passat, però bueno, el temps ens ha acompanyat molt bé. Ja fa algun any que anem introduint la tònica de donar uns prèmits a les millors disfresses, i aquest any hem fet 2 prèmits a les 2 millors disfresses que ens ha semblat així el que ha fet la Junta, i també hem donat prèmits al corredor més petit i a la corredora més petita.